El pilot avianès Marc Coma, tres cops guanyador del Rally Dakar, no competirà en la propera edició d'aquesta prova, que havia d'iniciar-se el 6 de gener. El mateix pilot ho ha fet públic avui dient això: amb la meva condició física actual no puc afrontar el Dakar amb garanties. Només és un parèntesi, hi ha Marc Coma per estona. El pilot català es perdrà el Dakar per culpa d'una lesió a l'espatlla esquerra. La caiguda soferta el passat 17 d'octubre al Rally del Marroc ha acabat de ser decisiva. KTM encara no sap si algú cobrirà la baixa de Coma. La notícia ha deixat els veïns de Vià desolats, tot i que són conscients que si s'ha pres aquesta decisió és perquè és la millor per ell i desitgen una ràpida recuperació del seu veí més conegut arreu del món.